guanyat el dret a una competició europea, som el vigent subcampió de la Lliga, però evidentment aquest objectiu s'ha d'aconseguir amb molta feina, amb moltes hores de treball, amb molt bons partits, que les coses acompanyin en tots els sentits i a partir d'aquí doncs, seguir treballant. Per nosaltres jugar aquestes tres competicions és el millor que ens pot passar. No tenim pas, ni ens preocupa, ni tenim por, no res. Tot el contrari, tenim moltíssima il·lusió de poder jugar més partits, jugar més partits contra grans rivals. A sobre aquest any tenim l'oportunitat de jugar contra equips del nivell europeu, de portar equips del nivell europeu aquí al Palau perquè tota la nostra gent pugui gaudir d'això. Temporada llarga i ja veus els calendaris, el calendari del mes de novembre, desembre i febrer segurament, o segurament no, sobretot són extremadament llargs, molts partits en pocs dies. Intentarem doncs, portar-ho de la millor manera possible, la preparació, les rotacions, el fet que tothom pugui entrar en dinàmica d'equip és el més important perquè els minuts començaran a pesar al llarg de la temporada i tant de bo doncs, puguem ser competitius a totes les competicions. Nosaltres, si una cosa vam madurar l'any passat i vam aprendre, és que som un equip que hem de competir contra qualsevol, no? I que podem competir contra qualsevol, i això comença pel nostre caràcter. No? Aquest gen guanyador, penso que l'any passat es va fer un pas endavant molt gran respecte a anteriors temporades, i fins i tot si no haguéssim quedat segons, això hauria estat igual, perquè molts partits es van decidir els últims segons, i això sí que t'ajuda, no?, a continuar treballant, guanyar partits, però aquest pas important que es va fer en quant a caràcter, en quant a gent guanyador, és una cosa que no podem perdre i aquesta temporada hem de consolidar-ho. Bueno, és un equip que acaba de pujar, és un equip amb jugadors que potser som desconeguts per a la Lliga Sobal, algun encara diguéssim que el podrem retrobar de l'última vegada que el Guadalajara va estar aquí, no? Com el Tito Díaz o Romanillos, l'extrem Román, el porter que ens va fer aquí un gran partit l'última jornada de fa dues temporades que ens van guanyar el partit, no? A Santa Maria. Aquests jugadors encara hi són. Sempre dic el mateix. Som un equip que si estem tots individualment al nostre millor nivell, és molt difícil guanyar-nos, podem competir contra qualsevol i ara el nostre treball i la nostra responsabilitat és estar cada partit al nostre millor nivell. El desig de l'equip és que la gent se senti important i el desig de l'equip és que quan més gent estigui gaudint del nostre joc, doncs molt millor. Nosaltres no té sentit jugar cap partit amb vol si la gent no et ve a veure. O sigui, nosaltres juguem perquè la gent ens vingui a veure, perquè la gent se senti identificada amb nosaltres.